totes i a tots. Primerament, agrair l'organització d'aquest esdeveniment científic al professor Vicent Josep Escartí. En aquest temps de pandèmia i d'incertesa que estem vivint causada pel coronavirus, és de vital importància l'organització d'aquestes activitats per tal de no aturar la nostra vida tant laboral com acadèmica i que les produccions de caire científic puguen sobreviure a la pandèmia. Jo aquesta vegada he volgut parlar del meu tema, òbviament, d'investigació, de tesi doctoral, que és el bandolerisme cultural, en totes les seues vessants culturals, però he agafat un altre text diferent dins també del que podem considerar com un text literari, que és un text, un dietari, un text memorialístic, o la literatura del jo, que també s'ha anomenat. Els textos, els dietaris, es poden, com qualsevol document, es poden analitzar des de diferents vessants. Entenem que un dietari es pot analitzar en el seu conjunt, analitzant l'autor, la biografia de l'autor, dels temes, del seu context, també es pot fer un anàlisi lingüístic, també es pot utilitzar aquest text per a parlar d'un procés, un esdeveniment, incorporant-lo com una font més, o es pot, o a més, hi ha la possibilitat d'estudiar un tema concret per mitjà de l'escrit memorialístic, com la violència contra les dones, les festes, la visió del ciutadà, o com a fer en aquest cas el bandolerisme. M'agradaria ressaltar una frase que va dir en el seu dia el professor Escartí, que va molt bé en relació a l'estudi de la literatura memorialística, quan diu: l'historiador ha passat de veure la fam o les pestes com un fenomen polític, econòmic o demogràfic simplement a temptar descartir com percebien aquelles calamitats els homes del moment. D'alguna manera, allò que hom cerca és la mentalitat col·lectiva dels diversos períodes històrics. Els llistats de preus no ens poden fornir d'aquelles dades i, per contra, la literatura memorialística, els dietaris, les memòries i les cròniques familiars sí, o, si més no, en bona mesura. Doncs això, la literatura memorialística és una font ben diferent a la documentació institucional de la que els historiadors estem acostumbrats a nodrir-nos, no? També és molt significativa, en una entrevista que li va fer fa un parell d'anys a l'investigador Javier Tusell sobre també la literatura memorialística i les biografies, va dir unes frases que per a mi molt significatives, que diu: no me dé usted tanto numerito y tanto cuadro, no se ponga pesado y en cambio explíqueme bien una situación, explíqueme ese juego del hombre común, del hombre excepcional, practique usted la empatía con el personaje político del inmediato pasado. Per tant, la biografia, els dietaris, ens apropen als esdeveniments passats des d'una perspectiva diferent a la documentació institucional. Veiem els processos, veiem els esdeveniments des d'una vessant personal. El bandolerisme, òbviament, fou un dels fenòmens social, polítics i també cultural més importants de la València del segle XVII, encara que, òbviament, podem parlar de bandolerisme a València fins ben entrat el XIX, però el bandolerisme del barroc sofreix el seu auge en la segona meitat del XVII, període en el que es centra els dos volums conservats de la gran obra memorialística de mossèn Joaquim Ayerdi, no? Per una banda, podem analitzar diferents coses en el bandolerisme des d'aquest llibre, no? El que podem dir, podem fer extensius les paraules de Joan Fuster, quan parlava del dietari de Porcar, al dir que aquest dietari, el dietarística, l'autor, li agradaven les notícies sanguinàries i morboses, no? Jo crec que en bona mesura
també es pot establir no? Això per al dietari de Llerdi. No? Hi ha moltes notícies relacionades amb escopetades, punyalades, estocades, no? La violència exercida pels bandolers. No? Hi ha frases molt curtes, no? Que homes morts en nàquera escopetades. El 30 de dits entraven los dits bandolers en nàquera de part de la comissió i es trobaren en la plaça un vellet de més de 60 anys, tollit, que anava en 2 crosses. Lo mataren a escopetades i a un fadrinet fill seu també el mataren, sols per ser pare i germà del seu contrari, no? Inclús hi ha frases que es basen bàsicament en mort en Paiporta, mort en Algemesí, i d'ahir no passa, no? Bàsicament, però sí que ve un gust per la morbositat, no? Moltes vegades, moltes notícies eludeix ficar o no sabia o no s'ha interessat ficar per qui havia fet aquest delicte o les causes de delicte, però sí que li interessava saber qui havia mort, com havia mort, si hi havia sang, que això li agradava i era de l'interès d'aquesta persona, no? També hi ha casos, òbviament, hi ha moltíssims casos que els bandolers són famosos i sí que els esdeveniments que es presenta van signats en noms i cognoms, com quan mossèn Vicent Senent s'escapa de Madrid i ahir relata, òbviament, els companys que l'acompanyaven, els morts i com es desenvolupen els fets, no? Una altra cosa també que ens resulta interessant del dietari de Llerdi és el que trenca amb la imatge romàntica i mitificada que tenim dels bandolers que actuen robant en camins, en muntanyes, en despoblats. El bandolerisme català de Marroc, com també reflexa la documentació, és un bandolerisme que actua per tot arreu i molt concretament centrat en les principals ciutats del País Valencià, concretament en el Cap i Casal, també en Alacant i en altres, però és un lloc, també cal ser conscients de que el patronatge que tenien d'alta noblesa i l'art clergat urbanita juga molt a favor, aleshores parlem d'una violència també molt present en les ciutats. I això es pot veure perfectament al dietari de Llerdi, no? On, per exemple, tenim a Lo Cabrero, no? Al bandoler de Museros Cristóbal Simó, on diu la matinada tiraren unes escopetades en la plaça de la Seu i n'afraren dins de la llotgeta de la Seu a l'Algutzil Bono. Per tant, tenim un passatge, és un de tants, que relaten en el rovell, no? En el rovell bàsic de la ciutat de València, del Cap i Casal, un episodi de violència en la plaça de la Seu. Tenim també episodis en el mercat, en llocs més famosos i transitats de la ciutat de València. En esglésies, no? Tenim un episodi de sang i de crims en l'església de Benaguasil i en altres esglésies de la ciutat de València. També robatoris, no? Robatoris que així es veu perfectament que a Llerdi tampoc li interessava que anaven a robar, els mètodes que utilitzaven per a robar, li interessava saber que era un robatori i si hi havia hagut morts i si hi ha hagut trabucaes, etc etc. I relata diferents casos d'aquesta envergadura. També es veu perfectament en el dietari de Llerdi la funció de sicaris que jugaven els bandolers valencians. No? Parlem, el que va dir James Cassel en el seu dia, de màfia i sicaris, no? Una màfia d'antic règim, on els nobles i persones apotentades contractaven aquests personatges per a solventar els seus problemes a canvi de diners. No? Veiem, per exemple, com uns bandolers, el frare de Cotanda, de Sant Agustí i Antoni Vinyes, en una alqueria, van matar a un altre, el mataren, li tallaren la llengua i les vergonyes, li deixaren penjat d'un arbre. I això ho havien fet perquè havien mosquejat a un altre bandoler, que el bandoler Josep Aguilar Cargol, no? Que ha tractat també, entre altres, el professor Emilio Callado,
També trobàvem altres crims, com la violació, no? Una cosa que jo també sempre ha reivindicat, que els bandolers atentaven contra les dones de manera particular, en el sentit de que trobem violacions sistemàtiques contra les dones que moltes vegades no reflexen en la documentació perquè es considerava un crim menor al costat de grans assassinats, robatoris i extorsions, però està molt present i aquests bandolers exerciren la violació contra nombroses dones. Si tenim una de les violacions que es feu ressò mossèn Ayerdi, quan diu que el 30 de maig de 1662, veient una doncella molt polida i honrada de pa i porta, en dit camí d'un fortet isqueren 4 homes, segons digué bandolers, i l'entraren en lo fortet i allí la forçaren i passaren d'ella tots los 4 i la tingueren tot lo dia i a la nit la deixaren anar i se n'anà a casa i contant a sos pares lo que li havia succeït i de pur sentiment se caigué morta. Per tant, parlem d'una brutalitat sistemàtica, parlem d'una violació grupal a una dona indefensa, no? També són molt habituals les anotacions referides a crides, captures, execucions, indults, és a dir, les actuacions judicials per acabar amb el bandolerisme, no? Les captures són molt habituals, no són molt llargues. En aquest bàsicament el que descriu és qui és capturat i les condicions que estan fetes. Les sentències, també hi ha algunes sentències, i també hi ha les mesures preses no als bandolers sinó als fautors d'aquests bandolers, com una anotació que hi ha a Recitadors de bandolers d'abril de 1662, en el qual es va condemnar al desterrament a personatges de la primera línia de la societat valenciana, com és don Vicent i Gaspar de Valldaura, el germà del comte de Parcent, el senyor d'Agres, el senyor de Carlet, personatges de l'alta aristocràcia valenciana, no? Que finalment no eixiren. També és curiós i significatiu les referències patibulàries de Joaquim Ayerdi. Joaquim Ayerdi anota diverses sentències a mort de bandolers, però no li interessa el ritual punitiu, com es desenvolupa el fet, el que ens parla també d'una clara normalitat, del qual no es mereixia més anotació que això, en el sentit que hi havia moltes execucions a València i de criminals famosos, per tant, anotava la simple sentència i sols li dedicava alguns reglons més si hi havia algo atípic en aquest ritual, no? Com quan anaven a ser executats 3 bandolers, del qual un s'arrepentia, no? Es penedia del que havia fet i en un acte de justícia i un acte de caritat, no? Per la universitat, en l'ambaixada el perdonà, conforme relata. Per tant, que això, quan hi ha alguna anomalia tècnica amb la forca, etc., això sí que ho anota, però el que és mort no li interessa més enllà de reproduir com treien el reu, que serien anotacions des del nostre punt de vista molt interessant perquè ens transmetria molta informació d'allò que era molt habitual en la València, que eren les execucions, que eren pràcticament llocs on anava la gent a veure un espectacle. Parlem pràcticament que és un espectacle públic, on la gent anava a la plaça de la Següent Massa a veure aquestes morts. També molt habituals foren els perdons i indults a bandolers. No? Molts bandolers passaven a ser bandolers anomenats de la comissió, els bandolers que la justícia contratava per acabar amb una quadrilla rival, conforme són en Josep Casas i els demés. I els perdons, no? Els perdons, tenim diversos perdons, com fets a Madrid, fets a València, i els desterraments al Castell de Maó, a Eivissa o a Nàpols, com el cas del bandoler famós de Benimaclet,
mossèn Vicent Senent, no? També ens anota algunes referències a les principals bandositats del Regne de València, com foren la família Baiterra i la Mireia d'Aragó. També una notació a les bandositats de la Ribera. També és molt important el que no diu, no? En aquell moment que ella escriu, les principals bandositats del Regne de València ja no eren de la Ribera, sinó que eren de la Marina. I ens preguntem per què no nota res d'aquestes bandositats. I realment és perquè la visió que ens aporta Ayerdi, malgrat que sí que hi ha algunes notícies referents a Castelló o alguna Alacant molt simple, és del Cap i Casal i la seva àrea metropolitana, malgrat que parle que són notícies de son regne. Bàsicament és una visió molt del Cap i Casal, no? En quant als bandolers que més li crida l'atenció, més anotacions hi ha diversos, no? Hi ha diversos, sobretot bandolers eclesiàstics, parlem també que hi va relatar també qüestions de les bandositans en el si de la seu valentina, però també tenim referències de Josep Artur, Mateu Vicent Benet, mossèn Senent, però el bandoler al que més atenció li dedicà fou el bandoler de l'Aquàs, Lluís Peiró, no? Lluís Peiró, un important bandoler, ens relata qüestions, bàsicament podent seguir la seva trajectòria delictiva, el seu historial delictiu, només amb aquest dietari, no? I significatiu, no hi ha temps per a relatar tot el que parla d'ell, ja ho ha fet en una publicació que hiciera recentment, però sí que relatar que la primera notícia que tenim aquest bandoler és una qüestió no relacionada amb el món dels bandos i de la violència per qüestions de bandositats, sinó que és una qüestió personal, no? Una qüestió que tenia, ell estava en la seva dona i en algun moment es separa, no? I aleshores tenim un període de violència de gènere envers a la seva dona, no? Quan dit dia, a la nit, en el carrer de les Barques, tocant-li a la porta a la muller de Peiró, el bandoler, que estava fugida i apartada d'ell, i eixint a veure qui tocava, li tiraren 2 escopetades i sos li cremaren una polsera i es digué que havia fet Peiró, son marit. Per tant, tenim una violència exercida perquè la dona s'havia separat d'aquesta persona. També trobem un cas significatiu de la funció de sicari que jugava aquest bandoler, com tots, bàsicament, cas de Peiró, quan raptà a 2 doctors de lleis, don Francesc Ortín i el don Francesc Ortí i el doctor Tarasson. El primer el van raptar perquè un marit gelós sabia que Ortí s'havia agitat amb la seva dona, i el segon per un tema de disputes en la localitat d'aquest, en Xelva. La funció que tingueren, el final que tingueren els dos hostatges fou ben diferent. Mentre que un va poder convèncer a Peiró de que no sabia que aquella estava casada i el deixar lliure, una cosa que no sabem molt bé com interpretar, però el deixar lliure, suposo que no cobrar aquesta feina. El segon aparegué uns dies més tard en una sèquia morta amb 2 escopetades, una en el cap i l'altra en l'hospig. Per tant, parlem d'una clara acció delictiva, una clara acció de màfia que pràcticament podria ser comparable a la camorra napolitana o d'altres màfies del segle XX i del segle XXI. També molt important, de Lluís Peiró acaba pràcticament li dedica moltes línies a l'últim setge que es desenvolupà en una alqueria a prop d'Aldaia on morí el propi Lluís Peiró. També ens dona valuoses pistes de la vida quotidiana, de la quotidianitat del bandolerisme en la València del segle XVII, no? Per exemple, els pasquins que colgaven els bandolers intimidant un control o a la pròpia justícia, no? Que això el que fa també és crear un clima de terror en la València i de respecte al bandoler, no? Com els bandolers disfressats participaven inclús en les professons de València ciutat, com per exemple es va crear un estatus diferenciat entre un bandoler i un simple lladre, malgrat que moltes vegades s'equipara bandoler i lladre
la gent es diferenciava, no? Per exemple, quan va haver un moment que els bandolers de la comissió, aquests bandolers contractats que he comentat, contracten, estan en un poble, perdó, i li digueren a un jove que li portaren 100 lliures, no? Baix l'amenaça de que si no tornava i els portava, el matarien, no? Aquell anà al seu poble i tal que hi havia passat. I la gent exclamà, començant la gent a balotant-se, dient que no eren bandolers, sinó lladres. Per tant, hi ha una clara diferenciació dintre del poble entre lladre i bandoler, malgrat que la documentació institucional ens equiparen, no? Bandoler, d'alguna manera, segurament per la literatura ja popular que circulava, segurament també per els fautors importants que tenien. Els bandolers no eren els que cometien simples robatoris per 100 lliures, sinó que feien altres crims i tenien un aura ja, bàsicament, de persones que, malgrat que eren criminals, també eren valentes i comptaven amb nombroses influències. També significativa una obra, una anotació que ens relata que els xiquets jugaven a bandolers i alguacils, no? com traspassa, no, la criminalitat als jocs de xiquets. I per últim també l'opinió d'Ayerdi. Ayerdi ens transmet notícies bàsicament de forma impersonal. Ell vol fer una ullada de pardal i parlar-nos del que passa al Regne de València, però l'opinió d'ell en moltíssimes notícies està present en el dietari, i això passa també en el bandolerisme. Ell és, en algunes de les notícies dels bandolers, ens deixa veure que està totalment en contra del món de la violència, d'extorsions, de violacions, que s'havia convertit en norma en la València del segle XVII, no? Trobant-nos València i son regne en l'estat tan desditjat com se trobava, en tants bandolers i tantes morts com se feien cada dia per molt poca causa. I també recrimina en diverses vegades que la justícia està del costat dels criminals i no de les víctimes, no? El que ens fa pensar que és l'Ayerdi, com he comentat, és totalment en contra d'aquest món, i no podem pensar com altres persones eclesiàstics com poden ser Ventura Ferrer o Jeroni Vallterra, que escrigueren aquestes frases tan contundents en contra de les bandositats o almenys en una literatura privada, no? No tindria sentit. Per tant, i acabant, podem concloure que la figura i l'obra de Joaquim Ayerdi és totalment fonamental per a l'estudi de diverses processos o facetes de la societat valenciana del segle XVII i, com no, també del bandolerisme.